Bé, amb el projecte de la Rebot de la Memòria hem recuperat un espai museístic que estava tancat, que era un espai audiovisual, i hi hem donat vida. La Rebot de la Memòria, jo diria que primer de tot és una oportunitat. És una oportunitat per entendre qui hem estat, qui som i què podem ser. És la primera filla d'aquest projecte de recerca que hem engegat sobre la memòria oral de la mà. En aquest cas hem treballat en Esport de Sulla, hem treballat amb una comunitat de 12 persones, totes elles vinculades a la mà des de diferents oficis, pescadors, venedores de peix, mestres d'aixa, és a dir, tota aquesta gent que conforma aquest territori. No és per res un relat romàntic dels passats, tot el contrari, és el relat de l'adaptació de les persones, el relat de com una generació, algunes de les persones que hem entrevistat són de l'any 1929, per tant, de gent molt gran, han viscut tots els canvis que hem viscut històricament. És molt cruel. Aixecàvem a les 3, 4 del matí i jo estava a la vida negra. I guanyàvem coca d'un bé, no molt, però guanyàvem coca d'un bé, un lliure. Però el temps de mon pare no volia viure. Jo realment, ja fa 12 anys que passa aquí, i el que et sap és que no ha evolucionat, diguem, en material mínim. És a dir, ja vaig començar amb un nylon i no és com aquesta gent, que ells van començar en canyo, en cotó, en motors de poc cavalls i tal. No, però el pescador ho van passar molt malament. Ara ho passen bé, però en temps ho passava molt malament. Ara ja està tot més modern. Tot va ben modern, ara. Altres havien de prendre senyors per aquí i per allà i a veure aquella torre, i a veure aquella muntanya, i a veure tot això. I ara, amb els GPS, ho troba tot de cop. Que antes era molta de feina, aixecava molt prest, escar els palangres, mon pare anava a pescar amb els meus germans. Quan arribaven antes d'anar a una escola, era a llistar els palangres i tot. I ara és molt diferent. I se n'anaven i compraven el gel i se n'encarregaven una barra de gel a cada banda i quan arribava ho posaven tot damunt el peix, a fi de que quan arribaves a Palma t'ho arribaves ben fresc. Bé, a Palma i a Sulla. Només te diré una cosa, tot es pot. I tots els que se vivien de la mà, era així. Si era bon temps, estaves molt bé perquè guanyaves molt més i tothom vivia bé. Però quan era molt de mal temps, pues, no hi havia res. Però tanta felicitat que dins de casa hi havia, quan hi havia un duro, xerrat de mallorquí, com quan no n'hi havia cap. Perquè jo avui voldria tornar a néixer a dins casa nostra, amb un pare i una mare. Era molt necessari. Una dona dins, m'entens? Perquè se posaven a fer les xerxes, arreglaven les xerxes que havien de menester, perquè si no, en dos dies les xerxes ja se n'anaven totes. Ja no servien per res, estaven plenes de forats, i les dones pues, cada dia. Cada dia tenien aquestes coses. I també jo crec que és una intenció, diria, molt política, de tornar als museus, als espais de cultura, a les persones. Quan aquestes persones grans s'han vist a elles parlant, han vist aquest treball que ha fet la galeria, s'han emocionat. Perquè a la cap i la fi no podem explicar ni Esport de Sulla, ni Mallorca, ni cap territori sense explicar les seves vivències. La intervenció consisteix en un retrat col·lectiu a partir de 12 pintures, de 12 retrats, dels testimonis que han participat de la investigació. Ho hem fet a partir de dibuix, com una acció de reivindicació, de tots aquests testimonis anònims que pensem que han de romandre i han d'estar dins d'aquest museu. Per tancar, acompanyant els vídeos dels testimonis, hem fet una intervenció a partir d'una imatge del Port de Sulla dels anys 40. Un museu significa que quedi constància, que no s'oblidi. O sigui, els pescadors neixen, se fan i moren. Però si no se guarda el seu saber, diguem, una cultura, una manera de viure, un saber, bo. En canvi, el museu, si persisteix i si se cuida, sobretot, perquè no pot ser festa d'un dia, una botella de xampany i ja està. Si perdura, és
un patrimoni material i immaterial que perdura. En aquest projecte complim tres línies de treball que jo crec que van ser bàsiques dins d'un museu, que és recerca, experimentar els nous formats, això ho hem fet amb una proposta artística de com vinculem la memòria oral al llenguatge social contemporani, i l'accessibilitat. Està obert en el Museu de la Mà, a l'Esport de Sòlia, en aquesta sala de recerca que ja ho posa, espai de i recerca, per tant, aquesta intenció de vincular diferents llenguatges, aquesta intenció d'entendre la memòria col·lectiva com una memòria per capes, com una memòria allà on podem, que més que trobar-hi respostes, el que fa és fer-nos fer més preguntes sobre com ho relacionem amb el territori, sobre què hem perdut el patrimoni marítim, què ens explica. I amb això obrim una nova etapa dins del museu, amb nous continguts i noves propostes i complim pues, totes les, en aquest cas, mesures sanitàries de Covid, fent un espai segur a la visita.